Doncs precisament la venda il·legal als mercadets ambulants de Tarragona ha augmentat un 30% en un any. És una de les dades destacades que han posat damunt la taula els cossos de seguretat que tenen competències a la ciutat en la reunió que han mantingut aquest matí. També diuen que s'han registrat menys delictes, però en canvi recullen més denúncies. Valoració positiva de les dades de seguretat ciutadana que els diferents cossos de seguretat i administracions implicades han exposat aquest dijous a la Junta de Seguretat Local de l'Ajuntament de Tarragona. En aquest sentit, el nombre de delictes i faltes en els 3 primers mesos de 2011 s'ha rebaixat a la ciutat un 6% respecte al mateix període de 2010. El que s'hi han augmentat ha estat el nombre de denúncies presentades als diferents cossos policials, concretament un 14%. Una dada que des del consistori tarragoní es valora pel fet de l'augment de la proximitat i la col·laboració entre Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra, i no per un augment de la percepció ciutadana d'inseguretat. En particular estem treballant tot el tema del patrullatge mixta a peu per la ciutat i tot el tema de contactes amb els establiments. D'aquesta manera ataquem sobretot la percepció d'inseguretat que va a banda de les dades objectives que ja són molt bones i que ens segueixen donant, com dic, un decrement ja mantingut des dels últims 3-4 anys. També s'ha reduït a les vies urbanes de la ciutat el nombre d'accidents de trànsit, en concret un 11% respecte a l'any passat, no havent-se comptabilitzat encara cap accident mortal. Una reducció que també afecta el nombre d'atropellaments, uns incidents que des del consistori es vol continuar perseguint, com ja s'ha fet fa poques setmanes amb campanyes específiques. Creiem que la ciutadania que condueix un vehicle s'ha de conscienciar més de que no és una ciutat per anar ràpid, que tenim unes vies que en general estan bé però que són també estretes per la ciutat i que no s'ha de córrer. I ni dir-ho de conduir sota efectes de l'alcohol o de drogues psicotròpiques. On sí han augmentat les intervencions tant de Guàrdia Urbana com de Mossos d'Esquadra és al voltant de la venda il·legal, que s'ha incrementat un 30%, sobretot concentrada en els mercadets com el de Bonavista.